per salvar-se les esquenes, per salvar-se ells mateixos i que ningú pugui anar a saltar-los i a dir-los ei, falten dones, on estan les dones? Però aquesta feina no ha de ser només per mirar-ho fer perquè així callaran i no diran res, sinó que sigui una feina real i que sigui una feina conscient i que sigui una feina des de dins, un canvi des de dins i no només això que deia la Iolanda, que no sigui només l'aparador de ei, ho estem fent bé, no ens podeu dir res, sinó que sigui una cosa real, perquè sí, hi ha molts llocs que ho estan fent per quedar bé i per dir estem dins del moviment, estem a dins. Continuant amb el que diuen elles, l'important també és dintre de que hi ha aquest aparador, de que hi ha també gent que se n'aprofita i tot plegat per posar-se les etiquetes, jo crec que una de les coses importants és continuar parlant-ne, continuar expressant-ho, continuar explicant-ho, perquè per poder arribar a que aquest canvi sigui real, que no només sigui de part de la galeria, sinó de dir, vale, aquest any he volgut fer això, però continuem treballant perquè sigui real, que sigui una realitat, clara, que es gesti realment aquest canvi. Vull dir que... Han sortit coses com on són les dones, que és un, a banda d'una pregunta real que ens fem, és un compte de Twitter. És un compte de Twitter que fem servir moltes vegades la gent que ens dediquem al món de la cultura, primer per reivindicar que a vegades les dones en falten, però també s'ha acabat convertint per nosaltres en una eina per trobar referents. Quan programem xerrades, quan programem qualsevol activitat cultural, una de les coses que ens passa és que a vegades ens falten dones perquè no ens coneixem. Aleshores, ser dones i treballar en cultura és fotut, és molt fotut. I ara us faré una pregunta, suposo que, bueno, faré una pregunta amb tot el morro, si no voleu contestar, no me la contesteu. És una pregunta incòmoda que és... Mengem de fer cultura i prou o tenim altres feines per sobreviure? Clar, és que això és molt personal. No ho sé. Nosaltres mengem de cultura i tenim la sort de que sí, fa molts anys, que fa més de 10 anys que estem picant pedra, que ens estem dedicant a això. No és una cosa que va néixer ahir i avui ja mengem la cultura, no? Fa 10 anys o més, l'Edna fa molts més. Llavors, bueno, jo crec que les persones que vivim de la cultura, la passió ens mou molt més i ens és igual arriscar-nos i bueno, anar picant pedra i fins que puguem o fins que ens cansem o fins que... no sé, jo ara mateix nosaltres sí que mengem de la cultura, però no mengem només dels concerts, vull dir que també fem classes, vull dir que no mengem només de concerts, mengem de la cultura en general, de fer moltes coses alhora, no? Dedicar-te només a fer concerts i menjar d'això, jo crec que encara ens queda potser. I de fet el problema és el valor que se li dona a la cultura, perquè de fet hi ha molts concerts o moltes propostes que són precioses, però que el valor que se li dona és molt poc. Llavors tu has de decidir com a artista què és el que vols fer. Si voler donar un pas endavant i fer aquest tipus de concerts i valorar-te. Llavors has de vigilar també, perquè és complicat, perquè realment hi ha coses en les quals com a públic pagues una entrada, però llavors no es valora el preu de l'artista, no es valora el que s'està donant. O sigui, que en realitat el problema de viure la cultura és el preu en general que se li dona a la cultura. I no és un preu en el qual, diguem-ne, que estigui a nivell de nosaltres. Vull dir que no reflecteix. Sí, a més jo crec que com a espectadors també hauríem de ser conscients d'això, no? Vull dir, si anem a un festival o un concert i és X preu, abans de queixar-nos de hòstia, és que és molt car, o és que anar al teatre és supercar, quantes persones hi ha darrere treballant per aquest preu? I a vegades és el que deia l'Edna, vull dir que d'aquest preu un 10% va per l'artista, vull dir,
tota l'altra preu va per la infraestructura que porta tot aquest festival i tal, vull dir que jo crec que també va d'això, no? De com a ciutadans valorem la cultura i quin preu hi posem a la cultura, i crec que en aquest país el preu és molt baix. I llavors les persones que en dediquem a la cultura, doncs, requereixem del que podem. Ara, amb això que dèieu, no, pensava fins a quin punt convertim la nostra feina en activisme, no? I fins a quin punt, és a dir, en quin sentit considereu vosaltres que el que esteu fent és exercir com a referents culturals o socials o artístics? És a dir, com considereu que la vostra feina afecta el vostre entorn, ja no el més proper, sinó als vostres espais de socialització? Jo crec, bueno, penso que en el meu cas, en el nostre cas, ens hi hem trobat, perquè ha set com que nosaltres hem fet un pas endavant per expressar-nos, per voler dir el que nosaltres volíem dir, i ha resultat que molta gent ens ha comentat i hem parlat el fet que hem set o hem començat a ser un referent per a aquelles persones que potser no tenien aquella veu o aquell vot. Nosaltres hem experimentat, no, el fet de voler dir les coses que volíem dir, que creiem que necessitàvem dir, que no, aquest empoderament que hem creat o que hem fet. I a partir d'aquí hem vist que, ostres, hi ha molta gent que darrere d'això ens comentava que, bueno, que aquest pas que hem fet era necessari i era important, i que s'han vist reflectit en això. Jo crec que amb el simple fet de ser dones, de ser negres i catalanes i estar en un escenari, ja és activisme. Igual fa uns anys no n'érem conscients i ara hem agafat consciència d'això i ho estem utilitzant. Perquè hi ha molta gent com nosaltres que no té aquest espai, que no té aquest altaveu, i nosaltres tenim la sort de poder tenir un escenari, poder tenir un micro per poder expressar-nos. Llavors, en el moment que pugem a un escenari i la gent ens veu, això ja és activisme, això ja és política. I a partir d'aquí, doncs això, hi ha molta gent que no havia escoltat veus com nosaltres, no parlo vocalment, sinó el que diem, hi havia molta gent que no havia escoltat mai un discurs com el nostre, o molta gent que sentia la necessitat de sentir aquest discurs en un escenari, de sentir-ho dit per algú altre, i cada cop aquesta persona no se sent sola, perquè igual era de les poques persones negres del seu entorn, o n'hi havia més, però no... Al final s'ha acabat fet com una mica de xarxa. I per la nostra part, sentir que hi ha molta gent com nosaltres que se sent reflectida, hi ha molta gent que de cop al sentir el que diem els fa reflexionar, que de cop hi ha algú que els canvia el xip, és una responsabilitat. És una responsabilitat que nosaltres acceptem i que nosaltres decidim dur a terme i seguir manifestant i seguir proclamant, perquè al cap i a la fi, si volem que hi hagi canvis, que si volem que les coses es moguin, si volem que els cobraments sacsegin, nosaltres des del nostre lloc hem de fer alguna cosa. I cadascú com a artista pot decidir què fa amb aquesta responsabilitat. Nosaltres decidim utilitzar-la i alçar la veu. L'altre dia vaig veure un tuit que la gent de Barcelona Teatre, crec que era, preguntaven quin artista posaríeu de conseller de cultura. I una de les persones que va sortir van ser, no recordo si us van dir a les 3, o si deia la Cathy, crec que... Sí, deia Cathy a les 6. Estic entenent moltes coses, però bé. No, però per nosaltres és molt important tenir referents que parlin de política, que parlin de l'art com a política de manera activa. Ara recordava, l'any passat, crec que va ser el desembre, va venir la Desiree a parlar de ser mujer negra en Espanya, i va passar una cosa molt xula, que és que van venir uns, de fet, la Mar, la meva sòcia, que estava fent fotos, la Mar,
participar molt aquí.